Canviem completament de tema i recolem ara fins dilluns passat, tot fa just fa una setmana. Aquell dia, un autobús del Ministeri d'Indústria visitava Cardedeu, tot i que l'objectiu d'aquest vehicle era informar del desplegament de la TDT al poble i a la comarca. Els que es van acostar no van acabar de treure'n l'aigua clara. L'error més greu de la caravana del Ministeri va ser informar que l'apagada analògica seria el 30 de juny d'enguany, o sigui que a partir d'aquesta data no es podria veure la televisió si no s'instal·lava el descodificador i les antenes digitals. I la veritat és que el 30 de juny sí que hi haurà una apagada analògica, però no serà a Cardedeu. Aquell dia es desconnectarà el repetidor de Mataró, cosa que de moment no ha de preocupar els cardedeuencs. Les antenes del poble estan orientades cap a Collserola i no cap a Mataró, o sigui que l'apagada del poble no es produirà fins d'aquí a gairebé un any. Per tant, cardedeuencs i cardedeuenques, us anunciem que teniu fins al 10 d'abril del 2010 per fer el canvi d'antenes i descodificadors. Fins a aquesta data podeu seguir mirant la televisió amb total normalitat.